Bon dia. Avui estic ben avorrit. Ja, de tant en tant passa. A vegades em costa trobar alguna cosa que m'interessi, que em motivi. Costa triar alguna cosa a fer perquè n'hi ha moltes que et poden interessar. Aquí al taller sempre tinc un munt de llibres. I ja saps, sempre és una bona opció. N'agafes un i comences a llegir. Sí, però també em costa trobar temes que m'interessin. Doncs parlem de temes. Va, parlem dels temes dels llibres. Això potser t'ajuda una mica. Som-hi! Per ser bons lectors necessitem saber de què estan fetes les històries. Descobrim-ho al taller literari. Moltes vegades busquem llibres de temes que ens interessen o ens agraden. Aquesta és la motivació principal quan busquem llibres de coneixements. Però què passa en el cas de les obres de ficció? A veure, tu, et fixes molt en el tema d'un llibre quan el tries? Jo em fixo si és un llibre d'aventures, per exemple. O si crec que em farà riure. L'humor o les aventures són subgèneres, però no temes ben bé. I altres vegades, saps què passa? Què? Que alguns adults busquen la manera també de parlar-vos de temes que amb ells els semblen importants per a vosaltres, per donar-vos eines. Jo vull llibres per passar-m'ho bé. A vegades no em deixa llegir el que he triat, els llibres que jo vull llegir, perquè diuen que no és adequat. I la veritat és que no sé què volen dir amb això. Tu què en penses? Els nens podeu llegir llibres de qualsevol tema a qualsevol edat? És una pregunta difícil. Genera opinions de tot tipus. Ja, De fet, saps que hi ha governs que demanen que es publiquin alguns llibres fent-hi canvis o que fins i tot arriben a prohibir-ne la seva publicació? I saps com se'n diu d'això? com? Això es diu censura. Caram, no m'havia imaginat mai totes aquestes coses. A vegades hi ha llibres que tenen un tema molt clar perquè tenen una finalitat didàctica o pedagògica i tu, com a lector, ja veus des del principi quin és el tema. Si parla de les emocions o de l'amor o de l'amistat. El que és molt interessant és veure com un mateix tema pot tenir múltiples formes de tractar-se. Per exemple, de què creus que tracten aquests llibres? Suposo que parlen de les fruites i les verdures. Sí, tots parlen del mateix. I quina gràcia té tenir 3 llibres que parlen del mateix? La gràcia és que cadascun d'ells ho fa de maneres diferents. Per exemple, aquest llibre d'aquí parla de com es cultiven les fruites i les verdures. En canvi, aquest altre ens fa donar de la seva bellesa. I aquest d'aquí ens les ensenya per dins i per fora. En canvi, aquest d'aquí ens convida a jugar amb les seves formes i colors. O aquest altre, que ens fa veure com cadascuna d'elles és única i no hi ha 2 cogombres iguals. M'ha fet riure aquest dels cogombres. Veig que aquí al taller tens una edició de l'Alícia al País de les Meravelles, el Bruixot 2, el Peter Pan o l'Illa del Tresor. Quin seria el tema d'aquests llibres? Hauràs de llegir-los perquè hi ha molts llibres que no tracten d'una sola temàtica, sinó que és a través dels seus personatges, de les trames, que ens parlen de molts temes diferents. A vegades passa que quan parles d'un llibre amb algú altre, cadascú l'ha entès o s'ha quedat amb coses diferents. Més que hi ha llibres que són com una ceba. Sota la primera capa se n'amaguen moltes d'altres. Hem de fer una lectura atenta i moltes vegades rellegir les obres per veure coses que al principi potser ens havien passat per alt. I podries dir-me algun tema que no s'hagi tractat a cap llibre? És difícil trobar llibres que tractin temes nous. La història de la literatura és molt llarga. Tot i que hi ha llibres que tracten temes estranys. Mira, aquest llibre parla de ganyotes. O aquest altre, que té un personatge... No és aquest aquí. Aquest personatge.
o un personatge que és el silenci. Ara bé, el més habitual és que els temes es repeteixin, amb històries que a vegades, curiosament, són semblants. És veritat que a vegades trobo llibres que recorden molt a d'altres que he llegit abans, que s'assemblen. Sí, de fet, en alguns casos la connexió que fem entre llibres és pel tema, però hi ha vegades que podem pensar en un altre llibre per l'estil de les il·lustracions, o pel tipus d'història, els personatges. Saps quina és una de les coses més xules que pots fer com a lector expert? A veure, quina? Escoltar com els llibres parlen entre ells i com ho fan també amb el cinema, la música, l'art. Com? Els llibres parlen? És una manera de parlar, però sí, n'hi ha alguns que ho fan amagant referències d'altres llibres, pel·lícules o pintures entre les seves pàgines. Ah, és veritat! Aquí veig un llibre del Tintín i un altre del Babar. Ben vist! D'altres llibres simplement ens fan pensar, per exemple, en persones que coneixem, en coses que ens han passat o llocs que ens agradaria conèixer. Què? T'animes a pensar en totes aquestes connexions que despertarà la teva pròxima lectura? Molta sort! Thank you.